Kebabs. Més o menys això. Hola lots, benvinguts en el vídeo d'avui. Avui estic fent un curs de busseig, vale? Com se diu, Enric, el curs? Open Water. Bueno, estic fent el curs aquest de busseig Open Water, vale? I aquesta és la segona classe, vale? Vam fer la primera classe que va ser anar a una piscina i controlar pues, temes de flotabilitat i l'equipo i pues, donar-nos un poc a conèixer amb tot aquest mundillo. I ara toca la primera classe a la mà, que la veritat jo ja vaig disfrutar un munt la piscina i bueno, pues avui a la mà deu ser l'hòstia, vamos, jo crec que m'estirà guai. I res, estem aquí de camí amb tot l'equip aquí, tot l'equip que això, pues, tots estem aquí i bueno, i estic amb Naina, que condueix, no miris Naina perquè estàs conduint, i estic amb l'Enric, com sempre, el protagonista de tots els meus vídeos, tio, que és instructor, quasi, què te falta? Quasi. Dive Master ets. Sí, sóc guia de busseig. Guia de busseig. Pues això, i clar, l'Enric va ser el que em va recomanar aquest curset amb aquesta gent que és Blau Sub, vale? Són un grup de busseig de Manacor i bueno, i ara estem anant a la platja a tirar-nos la mà i el bo de tot això és que ja tinc la càmera d'acció i podré gravar coses davall la mà i res, tio, anem a la platja i bueno, i a fer classe. Bueno, los acabem d'arribar al punt i ara el que hem de fer és canviar-nos, posar-nos tot el material, tot això. A les nocturnes i això. I bueno, i començar la classe d'avui a ver-les venir. Let's go. Let's go. Te sujetàvem. Com vas, Pep? A tope. Vale, espera que ara m'he de concentrar, tio. Un segon, que això no me'n recordo. Sí, em va bé. Cago en Déu, tio. Estic sofrint ja. No entenc res, tio. Ara, vale. Que me cauràs la botella, tio. Pots mirar això, tio? Això és així. Hola, què Sí, on? tal? Què hem de fer avui? Ui, són molts. Nervis, però són molts. Però ens han repartit bé, tenim ajudants de primera categoria i tenim sobretot en Enric, que és influencer, que surt ara per tots els reels importants. Després tenim en Pep Lluís, que diuen que és el nou Mas, és un runner de primera. I després tenim tot aquest personal que faran el que podrem, però... I tant. bé. Anem a provar l'aire. Provam aire. No, així no. Així. Però així no. Per això. Bueno, lots, com veus ja duc el neopreno posat i ara pues, canviaré de càmera perquè ara pues, començarà en classe, ja tenim tot el material muntat. Començarà en classe, ens faran la xarreta un poc del que haurem de fer, exercicis que farem i tot el rotllo i canviaré de càmera a la càmera d'acció per poder gravar davall la mà, així que atentos. Estem esperant el nostre instructor per farà la classe d'avui i bueno, com deia Naina, sabem quan començam però no sabem quan acabam i bueno, a ver-les venir, com dic. Però tot bé còmodo, jaquet inflat, surant... He de dir que no me moc i pum! Epa! Però bueno, res, no, això sempre està guai, tio. I res, Naina mos farà de videògrafa perquè jo he d'escoltar les classes. Hombre, Així que res, tio. com a bon estudiant. Estirà guai, ja veureu. Claro. Mira, hem trobat eriçons. Vaig veure-lo.
Fa zoom? No, no em fa. Ah. Si no, espera que s'agafi un poc. Com ha anat bé? Ah, tot bé, ha anat beníssim, de veritat. En Sion al final m'ha confiat la seva càmera. Toma. Sí, vull pensar que Arribaran aquí. algo he fet bé. I res, tio, que guapo, eh? Sí. Com ha anat? Vols ha anat bé? Molt bé, la veritat. Sí? Molt chill. Bueno, lots, immersió completada, un èxit, la veritat, m'ho sap molt bé. I, bueno, vaig a frissar un poc perquè m'estan esperant a llevar tot l'equip. Bueno, en Pep Lluís avui ha fet el seu primer dia de curs a la mà, primer dia d'aigües obertes. Ha ensayat una profunditat de 5, 6, 7, 8 metres de màxima, poca profunditat, i hem après a governar els equilibris, governar l'equip i governar la nostra cosa. Ja és puntiel de flotabilitat. Vale. Aprendre a pujar i baixar, com inflant, com buidam, i la base de bussejar bé a partir d'ara. I bueno, tothom ho ha fet bastant bé, menys en Pep Lluís, que va fet de puta mare, ha estat un escàndol. I inclús li hem ensenyat a fer unes bombolletes així, que ha superat en Enric. Això sí. Entens? I res, li hem fet 4 cosetes que li agrada molt això de la pijarita. Molt bé, Sion, moltes gràcies. Profe, un 10, tio. A la següent immersió farem un altre vídeo. Bueno, lots, i després d'aquesta increïble descripció, perquè ho he fet superbé, vale, d'aquesta classe de busseig, després que el vídeo, moltes gràcies si heu arribat fins aquí, i ens veiem en el següent. Adéu, a xupar-la. Estic molt content de contribuir a la multidisciplinaritat d'en Pep Lluís perquè ho fa per vosaltres i espero que li doneu molt de likes i molt de subscribes i comentaris, que això puja l'algoritme i a menys si el feim influencer famós.